Hola a tots, aquí trobarem els apunts del 6.2. I aquí seria cap on, com conciliam. Anem a veure. Tenim quines condicions de treball. Temps de treball, conciliació de laboral i familiar. Aquí trobeu. Si entrem dins aquest apartat, trobarem també uns recursos i exemples. En el següent apartat, a nivell laboral, anem a recollir no? mesures que recullin la conciliació en l'àmbit laboral, àmbit d'actuació. Va sortir aquesta llei de conciliació per promoure la conciliació entre la vida familiar i laboral de les persones treballadores. Hem de tenir en compte bé de la Constitució i és una normativa també a nivell internacional. És una nova realitat social i implica un canvi en la manera de distribució. I contempla diferents maneres per guardar l'equilibri i afavorir entre... També facilita que els homes puguin ser copartícips de la cura dels seus fills, una cosa que antes era també complicada a nivell laboral, no a nivell personal. Tenim aquí una explicació de cada capítol, que recull cada capítol d'aquesta llei, i també hem de tenir en compte la remuneració, principi d'igualtat de remuneració per raó de sexe. Aquí també tenim en el capítol 3, que afecta a la protecció i en la prevenció de riscos laborals. I el capítol 4, sobretot a nivell de seguretat social. Quines prestacions econòmiques, i surt aquesta nova prestació dins l'acció protectora de la seguretat social. Risc d'embaràs per protegir la salut de la dona treballadora embarassada. També el cost social, com qui assumeix aquest cost, i la reducció de les cotitzacions empresarials per afavorir l'empresari també. Llavors, aquí tenim aquest vídeo explicatiu d'una conciliació laboral i familiar. I en el cas nostre, a les Illes Balears, varen sortir el que se diuen els GEIXOS, la mesa sectorial, perdoneu, de conciliació, aprova un pla de conciliació i corresponsabilitat en el cas de les Illes Balears. Aquí deixin treu l'observatori i veure un poc la situació, com ens trobam, i està separat en l'eix laboral que teniu aquí, eix socioeducatiu, eix local, i cada un s'ha anat implementant. I aquí tenim un cas pràctic de com se computa la plantilla per saber si l'empresa està obligada a elaborar un pla d'igualtat. Que és, també aquí tenim un supost pràctic i com se calcularia, com computen els treballadors que hi ha en aquest moment a l'empresa. Ja està resolt aquest. I coneixer la teva petjada. Bé, aquí trobaré un vídeo explicatiu per saber com han de descarregar les imatges. I també aquí teniu un mini taller de sericoma de formació que podeu anar mirant i que vos pot ajudar amb aquest apartat. Moltes gràcies.